Vull ser acabar, tenim una bona policia, però també vull ser acabar. Sempre es poden fer les coses millor. El que ara és necessari és que els homes i dones que formen part del cos dels Mossos d'Esquadra puguin desenvolupar la seva tasca allunyats de la confrontació política. El meu propòsit com a president i el propòsit de la consellera Núria Parlon és garantir les condicions perquè això sigui possible. I això comença per generar confiança, una confiança recíproca del govern vers els Mossos d'Esquadra, que avui amb aquesta visita hem volgut testimoniar, i dels Mossos d'Esquadra vers el govern. Com he repetit i seguiré repetint, els principis rectors del govern que presideixo són unir i servir. És bo que recordem també els principis rectors del cos dels Mossos d'Esquadra: servir i protegir. Governarem per tothom i volem un cos dels Mossos d'Esquadra per tothom. Catalunya, amb el nou govern, ha iniciat una nova etapa en el trajecte del nostre autogovern i iniciem també una nova etapa en la manera d'afrontar la seguretat ciutadana al conjunt del país. I hem volgut començar escoltant les necessitats i inquietuds dels propis Mossos abans de prendre les decisions que correspongui. Els agents ens demanen una cosa de sentit comú: poder fer la seva feina en les millors condicions, aplicant rigor i un clima asserenat. De la mateixa manera que els catalans i les catalanes reclamen una cosa de sentit comú: viure tranquils, en barris on poder conviure, gaudir i sentir-se protegits. Per això aprofito per recordar que ampliarem la plantilla dels Mossos d'Esquadra fins a 22.000 agents efectius a Catalunya l'any 2030.